candidatos. 3 del Barça, 2 del Real Madrid. Es histórico, como tú decías, 3 jugadores de la cantera, Messi, Iniesta y Xavi. Y 2 del Real Madrid, aunque en este caso acaban de llegar al Real Madrid, por lo tanto vienen un poco a la mitad de la temporada pasada, como son Cristiano Ronaldo y Kaká. Bueno, según mis informaciones, la clasificación sería con Leo Messi ganador, Cristiano Ronaldo segundo, Xavi Hernández tercero, parece ser que Kaká sería cuarto, Iniesta quinto, ahí hay un estrecho margen entre Iniesta y Kaká, cuarto, quinto clasificado, però els altres 3 puestos... Perdó, per què l'Airgun Boy ha d'estar per sobre sempre de Messi? Dic l'Airgun Boy perquè ja recordeu com eren, no? Que aixecaves la perruca i dins no havia servei. No, però de Messi no, en aquest cas... No, l'Airgun Boy és Cristiano Ronaldo, clar. Jo me'n recordo fa 2 anys que estaven nominats també el Messi i el Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pensava que quedaria segon, va ser l'any que va guanyar Kaká. I quan Blatter va dir i segundo Leo Messi, el Cristiano Ronaldo va anar a recollir el premi, no? És verdad. I van dir que no és per tu, chico, que no, que tu el tercero. I es va quedar una cara de flipat. La mateixa cara que va posar Raúl quan va veure que no entrava al camp l'altre dia. Pero fijaros qué detalle. Hay luego un mejor 11 del año que se decide el día 21 en Zúrich, se entregan los premios del FIFA World Player y entre esos 55 futbolistas hay 8 del Barcelona para el mejor 11 titular. Fíjate que además de estos 3 están Piqué, Puyol, Dani Alves, Thierry Henry y Yaya Touré. O sea, más éxito y reconocimiento no se puede tener. Però d'aquest sí que és brutal, perquè és veritat que el Cristiano Ronaldo i Kaká no els arriba aquest mèrit per ser del Madrid, sinó per la seva primera fase de l'any, i són 3 jugadors de la cantera de la pedrera del Barça. És una passada. Mai a l'història del FIFA World Player s'havia donat aquest cas. I Cristina, parlem de la